Inspirat en les aigües de la Costa Brava, vaig aconseguir creuar el canal de la Mànega nedant, sense parar. És aquí on cerco les forces per fer front als meus reptes. I també per aconseguir l'equilibri harmònic entre l'home i la naturalesa. Per mi el Pirineu de Girona representa casa meva i sobretot és el poder estar a la naturalesa i agafar aire pur, que aquí n'hi ha molt. Els volcans i la fageda donen força i equilibri al meu joc. La Costa Brava és el lloc on estic, no? La Costa Brava és l'ingredient secret de tots els meus plats. Vine a tastar-la, vine a descobrir-la. El mestre Dalí deia que només des de la perspectiva ultralocal podem arribar a lo universal. Era el preàmbul per acabar-nos d'indicar tots que vinguem a descobrir l'univers de linear immens en la Costa Brava. Per mi és una terra que encara està plena de racons idíl·lics i que val la pena perdre-s'hi. Les cultures que han passat pel nostre territori han donat vida a la meva literatura. Para mí la Costa Brava refleja mar a la derecha de color azul, verde de montaña, todo en un círculo muy cerrado y muy cercano. Hola, soy subcampeón de Europa y he corrido en todas partes. Dicen que no paro nunca, pero es que aquí en la Costa Brava hay tantos sitios para correr. Amb els meus amics estrangers sempre els explico que l'Empordà és el punt mig entre Estats Units i la Xina. És la perfecta combinació entre mar, muntanya, gastronomia, cultura, moltíssimes activitats que es poden fer a una distància molt curta. La natura i la tranquil·litat són compatibles amb la tecnologia. Podia viure a Silicon Valley, però vaig triar viure a la Costa Brava. A la Costa Brava hi podem trobar moltíssimes coses. Un indret s'hi representen moltíssimes ciutats importants del nostre país i en la qual podem trobar de tot. Les millors platges, les millors muntanyes, els millors restaurants. Per tant, la gent que vingui estic convençut que s'hi trobarà molt a gust. Només cal gratar una mica de terra per adonar-nos que vivim en un lloc privilegiat de la Mediterrània. De seguida trobarem els vestigis de les grans civilitzacions que ens han ajudat a formar la personalitat com a poble. Els productes del mar i la muntanya combinats, el nostre receptari tradicional, la creativitat de les terres gironines, desperten les emocions de la nostra gastronomia. Us esperem a la Costa Brava. És un aparador, és bellesa, orgull, símbol, paisatge molt proper. Els vins de la nostra terra m'encisen, m'engresquen, els 5 sentits. Són el fruit dels Pirineus, la Costa Brava i la seva gent. Ens veiem passejant per les vinyes, entre vinyes, vora mar.